el moment que et diagnostiquen un càncer de mama, t'esfonses perquè t'enfrentes a lo desconegut. De cop i volta et veus que te comencen a arribar molts missatges, no? Que t'has de fer diferents proves, però de cop i volta et trobes que els professionals que t'estan acompanyant doncs, fan que tot aquest procés et sigui molt més fàcil. I la veritat és que m'he sentit molt acompanyada per l'equip de patologia mamària de la Corporació de la Salut del Maresme i de la Selva. La Unitat Funcional de Mama de la Corporació de Salut del Maresme i la Selva es va formar fa 18 anys per tal de donar atenció a totes aquelles pacients de l'Alt Maresme i la Selva Marítima afectades de patologia mamària, bàsicament de càncer de mama. Cada any diagnostiquem i tractem aproximadament uns 130 casos de càncer de mama. Aquests casos els compartim al Comitè de Mama, unes trobades setmanals que fem els diferents especialistes que conformem la unitat de mama. Som 21 professionals de diferents especialitats i a part tenim signat conveni amb l'ICO que ens aporta l'oncologia mèdica, l'oncologia radioteràpica i la medicina nuclear. Amb això oferim una atenció integral, individualitzada i de màxim nivell a totes les nostres pacients. La infermera gestora de casos és l'enllaç entre els diferents professionals sanitaris i les pacients. Ajudem i acompanyem les pacients al llarg de tot el procés assistencial, proporcionant educació, suport i seguiment continu. Des de radiologia és on fem el diagnòstic de la patologia mamària amb la biòpsia dirigida per mamografia o per ecografia per derivar la pacient a la visita de patologia mamària amb el resultat histològic el més abans possible. Des de la Unitat Funcional de Mama prenem les decisions terapèutiques de manera multidisciplinar per intentar agilitzar al màxim el procés de diagnòstic i tractament oncològic. Des d'anatomia patològica procurem donar un diagnòstic més precís possible per donar un tractament adequat a les malaltes. Bé, des del servei de psicooncologia el que s'ofereix és un seguiment de la pacient des de l'inici del diagnòstic fins durant tots els processos de tractaments que ha de fer la pacient. Llavors també oferim un espai de trobada als familiars que necessiten el suport psicològic. Al servei de rehabilitació tractem les possibles complicacions derivades del tractament del càncer de mama, bàsicament pèrdua de mobilitat de l'espatlla, síndromes àlgics de paret toràcica, paret axil·lar, espatlla i braç i, en menor medida, trastorns del drenatge limfàtic del membre superior homolateral. Disposem de 2 hospitals de dia, una a Calella i una a Blanes, on adaptem el tractament a totes les dones. Tots els procediments quirúrgics de patologia mamària s'han unificat en l'Hospital de Calella. Així, tenim un equip que acompanya les pacients i els professionals ens facilita molt la nostra tasca. La corporació disposa d'una unitat de cirurgia plàstica pròpia on reconstruïm el 80% de la patologia mamària, a part de malalties benignes com poden ser les malformacions mamàries congènites. Els cirurgians plàstics participem en el procés de recuperació de la imatge corporal de la pacient i, per tant, en la seva autoestima. Hem incorporat també la tècnica de micropigmentació d'areola Mugró com una eina més per poder aconseguir que la reconstrucció sigui més duradora i natural possible. Gràcies a les millores de les tècniques diagnòstiques i als avenços en el tractament, avui el càncer de mama té una supervivència en la majoria d'estadis superior al 80%. Congressos com els d'avui ens han de servir per fer xarxa entre tots, per tal de continuar millorant en la salut i en el benestar de les nostres pacients.